quan nosaltres analitzem un interval, analitzem tres coses. Una és la distància. Una és la distància. La distància significa saber quantes notes hi ha entre una nota i l'altra. Per exemple, aquest interval d'aquí, la distància és do és 1, si és 2, la és 3 i sol és 4. Per això podem dir que aquest interval de do a sol hi ha una distància de quarta. Perquè do, si, la, sol, de do a sol hi van 4 notes. La segona cosa que hem d'analitzar en els intervals és si és una cosa que es diu la direccionalitat. La direccionalitat indica si és un interval ascendent, que vol dir que puja, o descendent, que vol dir que baixa. En aquest cas d'aquí, fixem-nos que la línia que va de la primera nota a la segona és cap a baix, estem parlant que és un acord descendent. La tercera cosa que hem de mirar són els tons i els semitons. Els tons i semitons, recordem-nos que entre les notes que estan una al costat de l'altra sempre hi ha un to de diferència, excepte entre mi, fa i si, do, que únicament hi ha mig. Aquí només hi ha mig to. Llavors, si analitzem, hem dit que entre totes les notes, entre sol i la, entre re i mi, entre totes les notes hi ha la diferència d'un to. De sol a la hi ha un to. Anem a fer des del principi. De do a si, com que hem dit que de si a do i de do a si hi ha mig, de do a si hi ha mig to. Molt bé. De si a la, com que no és ni mi, fa ni si, do, hi ha un to. I de la a sol hi ha també un to. Llavors, si anem a mirar el resum, hi ha hi ha dos tons i mig. I llavors, el que t'havia comentat amb el tema de la graella, que ho tinc aquí preparat per poder-t'ho ensenyar, és que nosaltres sapiguem la distància i els tons i els semitons, és a dir, si relacionem la distància i els tons i semitons, ens servirà per saber quin tipus d'interval és, si és major, menor o just. Jo us havia comentat al vídeo anterior que sempre els intervals de quarta, cinquena i vuitena, de moment, són justos. Sí? Per això, la quarta cosa que hem d'analitzar és el mode. Si és major, menor o just. Sí? Llavors, a partir d'aquí, hem d'anar a la graella aquella que us he passat. Ho tinc aquí al davant de l'ordenador, la xuletilla. Ara sé que tinc el pols per robar panderetes, però mira, s'ha mogut, un segon, t'explico. Nosaltres hem analitzat un interval de quarta. Com que l'interval de quarta té 2 tons i mig, és un interval just. Sí? D'acord? És un interval de quarta que té 2 tons i mig, és un interval just. Per això, a veure si això funciona i està com abans. Una quarta de 2 tons i mig és un interval just. Sí? Posem aquest exemple, o fem, mira, per exemple, fem el del costat, que tindrem la xuletilla una miqueta per aquí, així. I anem a posar l'exemple aquest d'aquí. D'aquest d'aquí és mi, re, do. 1, 2, 3, hi ha 3 notes, mi, re, do, podem dir que és un interval de tercera. Fixem-nos que la intenció
de l'interval és descendent. Vale? Si mirem els tons i els semitons, de mi a re hi ha un to i de re a do hi ha un to. Sí? Perquè hem dit, recordem-nos, que hi ha mig to entre mi fa i si do. Vale? Aquí en aquest cas no n'hi ha cap. Llavors, tenim una tercera que té dos tons. Si anem a mirar la graella, la tercera que té dos tons, mirem la graella, la tercera que té dos tons és major, perquè si la tercera té un to i mig seria menor, però en aquest cas té tercera de dos tons major. Per això podem afirmar que és una tercera descendent de dos tons